Després de la pausa per la publicitat, tornem una altra vegada al Cafeïna i en aquest cas parlant d'un dels temes que a molta gent li agrada, a altres els hi fa una mica de vergonya, però la vergonya serà per un altre dia. Pilar Ribes, bona tarda. Hola, bona tarda. Què, parlem de sexe? Parlem. Sí? Tu sempre estàs disposada, no? Jo sí. Jo no tracto el tema mai, Jo sempre ho dic jo. És cert, Sempre te treuen a tu i t'estiren a veure que... Clar, és fàcil, és la broma fàcil. Mira, si estic en un sopar sempre acabo... Va, que la Pilar es conti alguna anècdota. I a partir d'aquí doncs ja Clar, ja si m'estires de la llengua és el que passa. Bé, la Pilar Ribes ja sabeu que ella és sexòloga i de tant en tant ens ve a acompanyar al Cafeïna i ens explica coses molt curioses i també coses que passen que possiblement tenen una fàcil solució que costa anar a consulta a preguntar, però en aquest cas els professionals estan per això i el que hem d'intentar és treure tot el ferro possible, tractar-ho amb la naturalitat que s'ha de tractar i a partir d'aquí intentar solucionar. Ahir llegíem una notícia que jo no sé, m'he quedat una mica sorpresa, no t'he d'enganyar, i és que el 80% de les espanyoles volen més sexe del que tenen. Jo sempre pensava que eren els senyors els que demanaven més. Clar, és que partim d'aquesta creença, que és que els senyors es pensem nosaltres o es pensa la societat que sempre estan preparats, sempre en tenen més ganes, i no, estan canviant una mica les tornes. És a dir, el desig sexual i l'apetència tots la tenim, el que passa que els senyors estava ben vist que fessin alarde d'aquesta disponibilitat i tal, i molts homes es veien col·lapsats per aquest etiquetatge, i moltes dones, si ho deien, doncs els hi deien de tot, de fresca per arriba. Llavors, més aviat, el que passa ara és que les coses s'han anivellat i les dones parlen més clar dels seus desitjos i del que volen. Sí, sí. I per què creus que ha passat això? Per la incorporació de la dona al món laboral? Perquè estem més desinhibides? Perquè ja no ens fa vergonya res? No, en general es parla més de sexe avui en dia, aquestes tertúlies també ajuden, a les revistes especialitzades doncs les dones es comença a parlar del desig, es parlen de moltíssimes coses que abans no estava com a etiquetat com a normal, no? I això del normal a mi és molt perillós sempre dir-ho, ni normal ni no normal, a tu et va bé, a l'altre li va bé, i una miqueteta, el que passa és que les dones ara ja no els hi fa vergonya dir jo tinc les meves necessitats, o jo vull més marxa, o va noi, o... Clar, ara la dona és la que tira una mica l'arpó, el que fa una mica de pirata. Abans era l'home que venia a seduir-te i la dona, encara que en tingués moltes ganes, que feia, ai no, quita, no. I ara avui en dia la cosa ja canvia. Has parlat de revistes especialitzades, perquè jo recordo revistes de la nostra època, quan érem jovenetes, que hi havia molts mites en revistes com... Te'n recordes del Vale, per exemple? Sí. Que explicaven històries, aventures, desventures, hem ficat un exemple, però n'hi havia d'altres. Quin tipus de revistes hem d'anar a buscar si el que volem és assabentar-nos d'investigacions, recerques... Clar, més aviat que revista, qui firma l'article? És a dir, que la gent que parli d'allò sigui especialitzada, o que el periodista, per exemple, un Eduard Punset, té criteri per parlar de moltes coses, evidentment, perquè no és ell el científic, però és una persona que se forma, és un bon catalitzador de bones informacions. Doncs és el mateix, no té per què ser una revista que tingui el nom Sexologist, no té per què ser una aquesta o una internacional, sinó que pot ser una revista amb una, no vull dir nom, que parli de plantes, alimentació i una altra cosa, que sigui multidisciplinar, però que l'apartat de salut sexual o de sexologia o de medicina sigui un expert, que sigui una persona que tracti allò, llavors aquella persona té criteri. Parlaves de la conquesta, que moltes vegades no, gairebé sempre, estava molt ben vist que fos l'home el primer que dona el pas. Les coses han canviat, són les dones. És que als homes també els agrada que els conquistin, que els hi vagin a buscar, que la dona li suggereixi, que la dona li proposi. A vegades un home diu, avui no en tinc cap gana, no estic per altres coses mentalment, però arriba la dona i li diu, carinyo, el que sigui. L'altre encantat de la vida, vull dir, et desperta, t'anima i et veus també desitjat. Clar, si sempre has de ser tu la que facis que l'altre desitgi, sempre estires tu de la corda, això també és cansino, no? Doncs a totes ens agrada seduir, veure que també ens en sortim, trobar-nos amb el que es troben ells moltes vegades, que si la dona tira l'arpó i ell desestima, doncs no ofendre'ns i entendre que ell aquell dia té aquelles necessitats, ell no pot dir l'excusa que ell diu avui estic menstruant, carinyo, no ho pot dir, però pot dir altres coses. I la típica del mal de cap, que aquesta era molt femenina? Doncs és bastant freqüent a les consultes, m'ho trobo bastant, perquè clar, jo acostumo a parlar amb les parelles per separat també, i moltes vegades ell t'ho diu, estic fent comportament femení, que no ho és comportament femení, però ho tenen etiquetat com així. Doncs li vaig dir que tenia mal de cap. Per què? Per sortir del pas. No és una bona solució. Igual que els homes els dic, igual que les dones a vegades fingeixen un orgasme o fan coses per sortir del pas, doncs no és bo que tu entris en aquest parany de fingir amb ella que tens mal de cap quan no el tens. Digue-li el que et passa.
doncs que allí tens una factura pendent, que tens una cosa que ha quedat per parlar i que si no se soluciona aquella cosa no hi vols tenir res d'índole més íntima, que primer et pica allò, no? Doncs que les coses de parella es netegin, els draps bruts que diem, que es quedin rentats. A partir d'aquí, la relació sexual és més ràpida, més espontània, més natural. Clar, parles moltes vegades, encara que ho diguem que és un patró femení, no l'hauríem d'assimilar com a tal, però moltes vegades el compartiment estanc que abans era com a molt masculí, que deia, sí, estem enfadats del que tu vulguis, però jo vull tindre una relació. Era com a més masculí i ara m'estàs parlant que la cosa està canviant totalment. Bueno, està canviant la forma de la demanda, la forma de parlar de les nostres necessitats. Les dones podem parlar més clar del que és el que volem i quan no volem, o inclús hi ha hagut dones que han canviat una mica el seu model, que a les seues èpoques més joves, doncs la relació sexual era bastant més decorada i adornada, i ara, a certa edat, després de certs anys de pràctica, és pim-pam. Vaig una mica més allò a lo fàcil i després, carinyo, demà parlem, i pum, a dormir. Això, ara, les dones són més capaces de fer-ho, i m'assembla molt bé, sempre i quan a elles els estigui bé i a la parella no el perjudiqui, d'acord? Però el que passa moltes vegades és que l'home ja té certa tendència a poder separar més el que és el jo afectiu del jo sexual. Ho tenen com a més compartimentat i nosaltres ho tenim tot més barrejat. Necessitem que estiguin tots els planetes en línia, que les coses... necessitem un munt de coses, no? Que aquell dia no haguem tingut un gran insult amb els nens, perquè a vegades les mares, què ens passa? Que ens anem a dormir amb la parella, però hem tingut un pollastre espectacular amb els nostres fills, o he tingut un disgust perquè he enganxat per primera vegada el meu fill fumant, i t'explico exemples reals que me diuen en consulta, i aquell dia tens un disgust, perquè penses, clar, jo pensava que tenia un nen a casa i tinc un preadolescent que s'ha fumat el seu primer porret. Vulguis o no vulguis, això ens col·loca en un lloc bastant poc probable que aquella nit tinguem un contacte sexual agradable. Per què? Perquè estem pensant en una altra cosa, perquè efectivament el nostre sistema límbic està distret. Llavors difícilment anirem a lo sexual. Què farem? Doncs potser aquell dia ens vindrà de gust dormir amb la parella abraçats o no passar certa frontera. No sé si m'explico. O sigui, intentar mantenir cadascú el seu lloc i el seu espai, no? És a dir, hem de parlar clar amb la parella. Què és el que vull? Jo sempre dic que per entendre's amb la parella i puguen haver, hem d'utilitzar els verbs màgics en lloc de has de. Això ho hauríem de treure del nostre vocabulari, o la paraula no. L'hauríem de traure. Sempre hem d'utilitzar els verbs fantàstics. Els verbs fantàstics són m'agradaria, voldria, penso que... Si sempre comencem així i parlo de mi, doncs no estic caient en un egoisme, estic parlant de les meves necessitats. L'altre, llavors ja es pot vendre la bola de vidre, perquè si no, tothom necessita una bola de vidre per entendre'ns. I a vegades els hi passa al revés, que nosaltres, a ell, com que és una mica escarp de paraules o una mica curt de paraules, doncs comencem a imaginar de jo penso que ell pensa això, vinga va, vaig... I al final no encertes, perquè si a vegades no saps ni el que penses tu, com vols endevinar el que pensa ell? Doncs per què no parlem més clar? Per què no dius, escolta, quan has dit això volies dir allò? Et sorprens perquè moltes vegades et diu la parella, no, jo volia dir allò altre. Molt bé, carinyo. Doncs el redefinir, el parafrasear, que diuen els psicòlegs, doncs així ens aniria molt més bé. Si jo et tiro un cable i et simulo algo de que vull una mica de marxeta sardia, doncs l'altre el que pot fer és preguntar de, carinyo, vols que anem... Doncs sí, no fa falta que acabem la frase, però ja sabem on anem. Però hem de preguntar. En aquest cas s'ha de jugar una mica amb la màgia, la fantasia i innovar, no? Clar, no tot ha de ser llenguatge no verbal, sinó que certa entrada de preguntes sempre va una miqueta bé. Fiquem-ho fàcil, no, Maribé? Home, a vegades que és complicat, Jo penso que sí, que ho compliquem moltíssim, la cosa és més senzilla. Ara, consulta, què és el que et trobes més en la situació? Perquè, clar, malauradament el tema econòmic preocupa molt, tant és així que moltes vegades les persones se bloquegen. Clar. Per exemple, la crisi ha provocat... I tant que em portes, i tant que em portes. Clar. Si tens més problemes que t'estan absorbint el teu pensament, la teva emoció, i t'estan traient molt de lluminositat personal, què passa? Que el que primer es ressenteix és la vida sexual. I moltes vegades passa que un de la parella no se li ha mogut res de la seva vida i la seva tassa sexual està preservada, però l'altre, i això els hi passa molt als homes, si no se senten capaços laboralment, sexualment, se'n van a orris. Llavors, què passa? Que la dona comença a pensar, allò que dèiem d'interpretació del pensament. Jo penso que aquest... Qui interpreta més, l'home o la dona? Malauradament, interpretem bastant més nosaltres i ens equivoquem bastant. És a dir, en consulta m'hi trobo molt i em passo el dia dient, per què en lloc de pensar, per què no preguntes o per què no
mires què avala, qui hi ha que te sopesi aquesta hipòtesi, per què? Hi ha alguna cosa? Has vist alguna cosa? Sospites alguna cosa? Digue-li les teves coses a la teva parella. I llavors tindràs més possibilitats que l'altre et tranquil·litzi. Perquè si m'intento tranquil·litzar jo sola, que aconseguiré? Angoixar-me i angoixar-me i angoixar-me. Què fa l'angoixa dintre nostre? Ja, Pilar, en aquest cas, com a sexòloga i com a psicòloga. Clar, és que ens trau molta lluminositat, no? Comencem a mal pensar, comencem a patir, comencem a també... Bueno, clar, si jo estava feliç i contenta en la meva vida sexual i començo a pensar que l'altre, el que li passa de la seva mancança de vida sexual, pot ser perquè hi ha un altre, clar, el meu cervell no distingeix entre el que jo sé amb el que jo m'imagino, se confon la cosa i al final acabes desitjant-li, vamos, mal, en lloc de voler-li fer-li un besitó, desitges clavar-li un ganivet. I no hi podem caure en aquestes coses. La sexualitat és bastant més senzilla. Els pacients moltes vegades venen a la consulta a parlar de sexe i no acabem parlant de res de sexe, acabem parlant de coses de comunicació, del que vull, desitjo i m'agradaria, i sobretot del que tampoc vull que me facis, o tampoc vull fer això, que això també està molt clar, ser assertius, i la sexualitat torna a rodar i torna a fluir sola. I t'ho diuen, hem vingut al sexòleg, hem trobat un psicòleg, un terapeuta de parelles, el del sexe se'ns ha acabat arreglant i tot feliç i content. Ara has parlat també de la figura del terapeuta. En aquest cas, les teràpies de parella funcionen molt? Funcionen molt, molt, però en aquest país no tenim cultura d'anar al mediador. Sembla que si anem al psicòleg o al terapeuta de parelles no tenim la capacitat d'arreglar-nos entre nosaltres. Que ens han dit sempre, sutilment, que estos trapos se lavan en casa. Bueno, tu vas a parlar amb una persona que és professional i que d'allí no sortirà. De fet, el que tenen els psicòlegs és el del secret. No passa res, i vas... És un assessor que tu li pagues. Igual que l'empresa moltes vegades contractes una auditoria, doncs és una auditoria de les emocions de la parella. I penso que això és fantàstic, fer una bona inversió en això és reaprendre a viure en parella. Tens un perfil del que passa, de les persones que passen en aquest tipus de problemàtica a la consulta, Pilar? Sí, hi ha un tipus estàndard, que és les parelles que en cert moment, a partir de certa sospita del que li passa a l'altre, no li comuniquen el que veuen i se reserven i tiren enrere i miren. I tantegen, i fan hipòtesis rere hipòtesis. L'altre què fa? Et veu rara o et veu rar, no? Què fa? Doncs també es retira i llavors ens fiquem en posicions molt distanciades. Jo no dic res, no pregunto res i l'altre cada vegada diu menys i també pregunta menys. Què passa? Que al final estem a anys llum, no ens trobem. Si els ensenyes a utilitzar una altra vegada forçat, de forma forçada, si comencen a parlar les coses i cadascú porta sobre un diari, en lloc de fer lectura del pensament, ho fa externament, quan casem aquest llibre amb aquest llibre dels dies en qüestió que hem analitzat, ens donem compte que hem fet els mateixos errors. Es treballa molt en paper. O sigui, els terapeutes de parella fem treballar en paper. I la gent, quan arriba a la consulta, fa hola, bona tarda, i fica el buc damunt de la taula. És curiós. O sigui, te porten els deures. Porten els deures, sí senyor. La gent s'ho treballa molt. I el resultat, el tant per cent de probabilitats de que la parella torni a rotllar? Molt alta. Molt alta, però no perquè el psicòleg sigui bo. Molt alta si s'ocorren. Jo sempre dic que el mèrit està en el client. Nosaltres som el vehicle. Ja està. I a partir d'aquí donar-los... I a partir d'aquí, venga, venga... Sempre ens passa, la Pilar. Comencem a parlar d'un tema relacionat amb el sexe i acabem parlant d'altres coses. En aquest cas, avui la parella. La comunicació, bàsic, sempre. Aquí sempre la paraula màgica és parlar, parlar, parlar. Pilar, moltíssimes gràcies. Res. Ara, saps què farem? Una vegada que ja estem situats i ja hem fet tot allò que havíem de fer, mirar al cel, a veure què trobem. Perfecte, molt romàntic. Amb en Josep Mallol.